Gracias, ministra, por su respuesta. Evidentemente planteamos esta interpelación a ustedes porque aquí es cuando podemos mejorar las cosas. Si esperamos lo que nos viene o no nos puede venir, y ojalá no venga nunca, con esto no se va a mejorar nada, això està clar. Aquesta gent entén la vida que els beneficis són tots per mi i quan les coses van malament, doncs llavors socialitzem les pèrdues. I llavors això és el que entén aquesta gent. No volen impostos, no volen cotitzacions, però quan les coses van malament volen que els ajudem tots. Fan falta impostos i fan falta cotitzacions. Ara hem de fer pedagogia, senyora ministra, explicar més bé a la gent què és cotitzacions i què són impostos, perquè molta gent no ho sap. Cotitzacions en els assalariats és salari diferit i això hauria de ser també pels autònoms, sobretot pels autònoms més vulnerables. Portem aquesta interpel·lació precisament perquè creiem que amb aquest govern, si no ara quan, es poden millorar coses que hem dit aquí que són reals. No hi ha cap cosa que no he dit aquí que sigui fruit de la imaginació. Totes són casos concrets, totes són sensibilitats de diferents autònoms que ens han expressat aquesta problemàtica i que perceben que no són ben tractats. La metàfora que deia és que ells perceben que són tractats com una llimona que se'ls exprimeix al màxim. I hem d'explicar perquè potser en alguns casos és així i en alguns casos no és així. Vostè ha explicat molt bé el tema de les cotitzacions. Jo crec que ara, a la rèplica tinc poc temps, però crec que amb la primera intervenció he fet moltes propostes, que crec que són estudiables, que crec que són concretes, i penso que podem arribar a acords en aquesta cambra perquè pot haver un bloc que pugui donar suport a aquestes mesures que crec que són de justícia i a més són pagables, no són fer volar coloms, com deia abans. Hi ha algunes coses que no m'ha respost i entenc que no perquè no són del seu ministeri, per exemple, propostes fiscals o propostes d'inspecció reforçades de treball pels treballadors dependents, etc. Però sí que com a membre del govern li demanaria que ho portés al Consell de Ministres. És important donar solució a aquests problemes que hem dit. Problemes, diguem, de prestacions per cotitzacions justes. Un altre que és el problema per mi més important, que són els ingressos reals. El càlcul s'ha de fer bé, perquè els ingressos reals són els que han de servir per fer la base de cotització i la fiscalitat que sigui justa. Per la qual cosa és molt important, i no està fet, una carta de deduccions per poder separar clarament el que és la facturació del que és els ingressos reals o els beneficis que un rep. I aquí hi ha moltes coses que en aquests moments un treballador autònom paga i que no són deduïbles, per la qual cosa és impossible que puguem tindre una xifra d'ingressos reals i a partir d'aquí és molt difícil que puguem fer uns trams ajustats als ingressos reals tant de cotitzacions com de fiscalitat. Llavors és molt important intentar revisar com se fa això per calcular els ingressos reals de veritat perquè no pugui haver ni gent que cotitzi menys ni gent que pagui menys i al mateix temps gent que té beneficis alts. Podria pagar molt més en tema de cotitzacions, hauria de pagar molt més en tema de cotitzacions, com ho he demostrat en l'altra intervenció, etc. Com he dit abans, hi ha coses que no són del seu ministeri, però sí que li demano que ho porti als altres ministeris, com per exemple el tema dels treballadors dependents, que crec que això clama al cel. No pot ser que hi hagi persones clarament que treballen més del 75% per una empresa i en canvi siguin considerats autònoms quan no ho són treballadors assalariats. I aquí en el periodisme ho tenim, amb els traductors, amb milions de professions. També el tema de la pluriactivitat. El tema de la pluriactivitat és important. Si una persona cotitza com a assalariat i després té una activitat secundària com a autònom, crec que hauria de tindre una sola quota de seguretat social o sumar les dues, perquè tindrà les prestacions que pagarà. En definitiva, no veníem a fer demagògia, venim a construir, estem disposats a treballar, a dialogar, a negociar, per arribar amb vostès a una millora. Reconeixent que s'han millorat coses, no estic dient que no s'hagi millorat. El sistema de trams és molt millor del que havia abans. Ara, aquests trams encara estan desajustats. Per això el que necessitem és compromisos clars i el compromís que estudiarà totes les propostes que han quedat recollides en el diari de sessions, que penso que son més que discutibles. Muchísimas gracias. Gracias. Para concluir el debate tiene la palabra, en nombre del Gobierno, la señora ministra de Inclusión, Seguridad Social y Migraciones.